Positiva per diverses raons. En primer lloc, perquè, com bé s'ha dit i s'ha apuntat, el Palau de Congressos ha sigut una entitat municipal, un organisme d'aquest ajuntament que ha funcionat raonablement bé, que té un èxit consolidat i que s'ha posat de manifest i s'ha demostrat que ha quedat menut. I que, precisament, el mercat de congressos el que exigeix és que el nostre Palau de Congressos puga donar resposta a la demanda que puga haver en el futur i que consolide València com un destí preferent en la celebració de congressos. En segon terme, perquè entenem que s'ha fet correctament. Entenem que la proposta contempla un autofinançament a càrrec dels propis beneficis del Palau que creguem interessant. Hem de dir, no obstant, que estarem vigilants perquè aquesta proposta es complisca al llarg del temps i que jo crec que només en aquest element ja hauria llevar els dubtes que s'han manifestat així sobre el cost que pot tindre aquest projecte. Però en tercer i fonamental, també com a conseqüència d'aquests dos, entenem també que en un moment en què el grup socialista ve manifestant reiteradament la nostra preocupació perquè des d'aquest Ajuntament no es prenga cap iniciativa que genere ocupació, que genere activitat econòmica i que, en definitiva, contribuïsca a l'eixida d'esta ciutat de la crisi, entenem que precisament aquesta proposta està adreçada en aquest sentit, pot generar treball directe i indirectament, és autofinanciable, està justificada i té poc a veure en altres contenidors que, malauradament, en aquesta ciutat no han sigut concebuts adequadament i que crec que no tenen res a veure en el que avui està parlant-se així. Respecte a lo que concretament es tracta de la modificació urbanística subsiguient a aquest acord del Consorci. Nosaltres entenem que també és una bona solució, que les zones verdes que s'eliminen són substituïdes per altres i que el conjunt, des del punt de vista urbanístic, és correcte i serà satisfactori per a la ciutat. No obstant, assenyalar que estarem vigilant que els termes en què s'ha plantejat aquesta ampliació siguin complits escrupolosament. Per supost, quan parlem de creació de llocs de treball, no estem parlant de la plantilla del Palau de Congressos, que per supost no té per què tindre una duplicació dels seus efectius, és més, seria preocupant que fos així. El que estem parlant és que lògicament 24 milions d'euros d'inversió generen mínim 50 llocs de treball mentre s'atura aquesta construcció i en els puestos. En el moment que estem parlant, nosaltres creiem que precisament aquesta inversió és positiva per a la ciutat i, a més, està adequadament